El centre de jardineria de Fupar no tanca per vacances i es manté a ple rendiment també durant l'agost. I és que aquests dies són molts els veïns de Terrassa que aprofiten per cuidar el jardí o bé per donar un toc de vida i color a algun espai de casa seva. Res, tinc un balconet, però m'agrada anar posant que tingui alguna cosa de color i alguna cosa viva, que no sigui només el terra i punt. Els clients del centre de jardineria no només troben una àmplia oferta d'articles decoratius, sinó que, a més, col·laboren també en una causa compromesa amb la societat i el territori. Bueno, perquè està molt a prop, perquè tenen moltes coses de decoració també xules, perquè les plantes estan bé i sobretot també perquè d'alguna manera es col·labora en un projecte que hi ha darrere del nom Fupar d'aquí a Terrassa. Per tal de satisfer totes aquestes demandes i oferir el millor servei, el personal del Garden de Fupar segueix amb la seva activitat també durant l'estiu. És el cas del Jaume, encarregat de mantenir les plantes en bones condicions, malgrat la forta calor. Com és un estiu molt calorós, s'ha de regar o al dematí d'hora o al vespre. I no mullar per sobre, perquè si no agafen fongs i enfermetats. S'ha de mullar la terra. Per la seva part, la Mari i el Jordi acumulen una llarga experiència com a empleats de la Fundació. Tots dos es dediquen a preparar les corones de flors que els encarrega la funerària de Terrassa, una activitat que, malauradament, tampoc fa mai vacances. De moment estem fent lo de funerària, que normalment nosaltres no parem de fer funeràries, perquè, per desgràcia, sempre hi ha gent que es mor. I anem fent funeràries, centros, corones, tenim aquí el meu company, que també ens ajuda, els nois que tenim aquí, que ens ajuda molt a fer els arreglos. Jo porto més de 25 anys també en aquesta feina. Jo vaig començar que no ho sabia i mira, home, m'agrada el que és el tracte, a part del que la tracta amb la gent, el treballar amb les flors, que això és molt, molt maco. Les flors, les plantes, això és maquíssim. El Garden no tanca mai, ni a l'agost ni mai, perquè tenim tota la planta, s'ha de regar, s'ha de mantenir. Tenim clients que per sort es queden a Terrassa i venen a comprar el Garden, tenim tot el servei de funerària, que no podem aturar-ho tampoc, i tot el servei dels serveis mediambientals, que són la neteja d'exterior i la jardineria, de particulars, d'empreses, de manteniments. Una altra d'aquestes activitats que es manté en funcionament de manera ininterrompuda són els serveis de neteja. Hacemos limpieza de polígonos, tanto de parkings, de todo un poquito. También hacemos servicio de jardinería, desbrozamos y, bueno... Limpieza de solares, en fin, todo lo que es limpieza de exteriores. A part de totes aquestes tasques, Fupar també reprendrà l'activitat dels manipulats i envasats en els propers dies, així com el servei ocupacional. Per la seva banda, l'espai de rentat de cotxes reobrirà el proper 24 d'agost, després de 3 setmanes de descans. Es calcula que el personal de Fupar realitza durant l'any unes 14.000 neteges interiors de vehicles i que pel túnel de rentat hi passen prop de 25.000 automòbils. Tot plegat una mostra més de la gran capacitat productiva d'aquest projecte d'economia social i inclusiva, estretament vinculat a la ciutat.